I la programació té dos grans paquets. D'una banda, el teatre, la dansa i el circ internacionals, i dintre l'internacional els grans noms i alguns noms, diguem-ne, per descobrir, i de l'altra banda, una cosa que és bàsica és la producció del país. De les 100 obres que hi ha al festival aquest any, 61 són d'autor català, i d'aquestes 21 són produccions o coproduccions del festival. Estrenem Pluja amb la Clara Peia, que és un espectacle per 70 persones, amb piano de cua, música en directe, teatre visual, amb titelles, amb gest, i tenim moltes ganes d'estrenar-ho aquí, perquè és un d'aquests festivals, el festival de referència, que sempre, des que vam començar a treballar d'això, volíem ser-hi. Sempre és molt difícil, has de picar molta pedra, i aquest any podem ser-hi, així que estem supercontents de poder estrenar-lo aquí. Fuis-me és un espectacle al voltant d'un poema de Pasolini que es va trobar després del seu assassinat a casa seva i d'alguna manera és un poema biogràfic que ens parla de la seva vida i de la seva obra. És ell mateix explicant-se. Llavors el que tenim nosaltres és una caixa d'aquestes d'art, una caixa per transportar obres d'art, i tenim a dintre tancades les paraules i el que farem és deixar entrar unes quantes persones a dintre d'aquesta caixa perquè tenim por que potser si obrim s'escapin aquestes paraules. Volem que les gaudeixin i necessiten una atenció molt especial, no? Un recolliment molt especial. Llavors deixarem entrar aproximadament a 30 persones en aquesta caixa i a dintre ens estarà esperant Pasolini o una altra visió del Pasolini que ens farà arribar les seves paraules, el seu poema. Es tracta d'un festival arrelat a casa nostra i al mateix temps també de referència en el panorama europeu i internacional, i està considerat per la crítica com el millor festival de l'Estat. El festival és un dels principals motors de creació escènica del país i una plataforma pels artistes amb una clara projecció internacional. Un país qualsevol, però especialment un país petit com el nostre, si no dona a la cultura un paper predominant, acaba sent res. La cultura és una mica l'ànima d'un país d'una banda i de l'altra és una mica el cohesionador d'aquest país. I s'ha instal·lat la idea, a un costat i a l'altre, em fa la sensació a Itàlia, a Grècia, al nostre país, que això no passa, que passa al revés. En Pla sempre deia que les coses d'aquest país se'n comencen moltes i totes duren un any o dos. Fer-ne 25 doncs, simplement et permet mirar enrere i mira, això que va començar com una cosa molt petita ha anat creixent i segurament té un cert sentit. A tots els que creieu que la cultura no és una cosa absolutament inútil, que la cultura no és només un entreteniment, tot i que també ho és moltes vegades, doncs que vingueu a Girona durant aquests 3 mesos, que us poseu en contacte amb aquests artistes de fora, però sobretot amb els del nostre país, i que llavors omplim els llocs i les sales d'aquí. Moltíssimes gràcies i us esperem a Girona. Per a definir temporada alta amb una sola paraula en faré servir 2. Excentricitat concèntrica. Classe. Arts escèniques. Casa. Ah, yeah.